Arròs Montsià patrocina aquest espai. Minuts ara per al temps, en un dia en què ja s'ha acabat el vent després de diverses jornades bufant fort i que comencem, Albert, en aquesta espectacular imatge, no? Sí, Sílvia, avui comencem des de l'aire, bonica imatge que ens ha enviat Agustí Descarrega d'aquest panorama del Delta de l'Ebre des de l'avió. També ho tenim en vídeo, aquestes són les imatges, les podem veure en gran, que sempre queda més espectacular, este Mi Delta Nord, és el que es veu aquí descobert i rodejat, això sí, de núvols, en esta jornada ahir de vent encara. Avui, però, el vent ja ha acabat i, de fet, com veurem en imatges d'este matí que ens ha enviat Maria del Mar Isard des de la sud de Xerta Tivenys i també des de Benifallet podem veure com el dia era bastant més tranquil. També tenim a continuació altres imatges, aquestes són, com comentàvem, les de Benifallet, en un agradable dia d'hivern, en unes temperatures, això sí, més típiques o més pròpies de la primavera. Ponem a continuació una última foto, en aquest cas és de Tortosa, alguns núvols este matí, però cel blau, i les temperatures, com comentàvem, valors de primavera, 20 graus de màxima a Vinebre, 20 i mig al Perelló, 17, en aquest cas a la Ràpita, en unes mínimes que han estat entre 3-4 graus a l'interior, en zones com el refugi de Fontferrera, la Sénia i a la muntanya, 9-9 i mig al Perelló o a la Ràpita. Previsió per demà, on parlarem en general d'ambient tranquil, ambient assolellat, alguns núvols alts durant el dia, i això sí, a últimes hores podrien aparèixer alguns núvols baixos a la costa del Baix Ebre i del Montsià. Els vents ho faran de caràcter variable, fluix per la tarda girant en la component sud alguna ratxa moderada. Les temperatures per demà aniran cap amunt i se situaran en uns valors mínims que estaran entre els 8 i els 10-11 graus, màximes que podrien enfilar-se fins a 21 graus, és el cas de Tortosa o 20, per exemple, a Rasquera. L'avanç de previsió per al final de setmana, dijous parlaríem de núvols, entre dijous i divendres ens passaria una borrasca que ens podria donar 4 gotes mal comptades durant esta nit i matinada. Dissabte, això sí, més bon temps i unes temperatures, ja ho veu, Sílvia, ben agradables. Agradables, exacte, abans ho dies, primaverals, no? S'apropen més a primavera que a l'hivern. Gràcies, Albert, fins demà. Fins demà.